La Generalitat de Catalunya, mitjançant el Memorial Democràtic, ha mostrat el seu reconeixement als represaliats pel franquisme de l'Alt Empordà. En un acte celebrat al Teatre del Jardí, s'ha lliurat un document acreditatiu a 16 expresos polítics vius i a una quarantena a títol pòstum i que han recollit els seus familiars de mans del secretari general d'Interior Joan Boada i de l'alcalde de Figueres, Santi Vila. Reivindicar, en primer lloc, la llarga i dura història de la lluita per la democràcia com un patrimoni comú a valorar, honorar i preservar. En segon lloc, també retre un merescut homenatge als protagonistes d'aquesta història, els homes i les dones que van patir la repressió de la dictadura feixista. I en tercer lloc, difondre aquesta memòria democràtica com un acte precisament d'enfortiment dels seus valors entre les generacions presents i futures. Igual d'important que aquest homenatge a les persones que van patir el dolor, un acte d'aquestes característiques es justifica, si calgués, perquè és una contribució decisiva a la qualitat democràtica. És una contribució determinant a la qualitat d'una societat com la nostra que es vol compromesa amb aquest tipus de valors. Contra la por, la vida. Contra la por, l'amor. Contra la por, som nosaltres. Contra la por, sense por. En representació del represaliat, s'ha comptat amb el testimoni del figuerenc Enric Prat. Perseguit i fet presoner en els camps de Tarragona. Carregats i tancats com animals en els vagons de les mercaderies de Renfe, ens transporten en els camps de concentració d'Orduña, província de Biscaya. En tenen tancats 7 mesos. Aquesta nit escolto el vent on xiula el crit de tots els homes que han mudat la pell d'infant i ara no poden riure en somnis. Les actuacions musicals del cantautor Joan Jubosch i de la coral del Col·legi Sant Pau han complementat aquest homenatge. Des de l'any 2000, unes 22.000 persones d'arreu de Catalunya han rebut indemnitzacions del govern català pel temps que van ser privats de llibertat durant la Guerra Civil i la dictadura. Unes 350 són de la comarca de l'Alt Empordà. La convocatòria d'indemnitzacions continua oberta.